Bon dia. Disculpeu, com aquests problemes que estem tenint ara. Aleshores, informar-vos que amb aquesta sessió informativa el que busquem és donar-vos tota la informació possible. És que s'està escoltant repetit. Perdoneu. Se m'escolta bé actualment? Sí? Ok. No, que m'està escoltant repetit. Ara, disculpeu, perdoneu, aquests són els problemes tècnics dels que parlo, disculpeu. El que us venia dient, amb aquesta sessió informativa el que busquem és donar-vos tota la informació possible vers el nou procediment d'acreditació de competències professionals, tant per les persones com ja hagueu col·laborat anteriorment amb nosaltres com per les persones noves. Aleshores, durant aquesta primera sessió, com podeu veure, donem primerament pas al president executiu de l'agència FAPECAT, que és el Fabián Moedano. Seguidament, intervendrà l'Ester París, que és la cap de l'àrea d'acreditació. I finalment, a la Sílvia Viciana, tècnica de l'àrea d'acreditació. Recordar-vos que aquesta sessió està sent enregistrada i restarà publicada a YouTube, tant com a eina de consulta per a les persones habilitades que avui no han pogut assistir com per a aquestes que esteu presents. D'acord? També informar-vos que trobareu un enllaç a la descripció d'aquest mateix vídeo de YouTube per a que pugueu formular totes les preguntes que sorgeixin al llarg de la presentació. Les respostes a aquestes qüestions, sempre dintre del possible en qüestió de temps, es respondran al final d'aquesta sessió. Però, si com he comentat, per manca de temps això no fos possible, publicarem totes les respostes a la secció de preguntes freqüents de l'agència FAPECAT. Us facilitarem un enllaç més endavant. Informar-vos igualment que els tècnics i les tècniques de l'agència FAPECAT organitzarem properament sessions i reunions informatives amb les nostres comissions avaladores per donar-vos una informació una miqueta més tècnica i més personalitzada a cadascú. De totes maneres, qualsevol consulta que tingueu ens ho podeu fer també al formulari de preguntes. I finalment, passem a veure un índex de la sessió. D'acord? Aquests són els temes dels que tractarem avui. Primerament, la presentació de l'agència FAPECAT i del Servei d'Acreditació de Competències Professionals. Les novetats del Servei d'Acreditació, és a dir, hem canviat una miqueta el que és el funcionament respecte a les convocatòries anteriors i volem explicar-vos una miqueta aquests canvis. Les funcions de les persones assessores, de la comissió avaladora i de la persona avaladora, perquè quedin aquests rols establerts i una miqueta millor explicats. Us presentarem també tant els diagrames de la fase d'assessorament com els diagrames de la fase d'avaluació i de la d'acreditació, també d'una forma més visual per a que es pugui comprendre millor tot el sistema. També us parlarem de les guies de la persona assessora i de la persona avaluadora. També un instrument que tenim que és les guies d'evidències, que són uns instruments de suport per al procés d'avaluació. Seguidament també parlem, com veureu, dels qüestionaris d'autoavaluació, dels fulls de càlcul amb la documentació metodològica, l'aplicació de gestió, que és la GCA, que les persones que hagueu col·laborat anteriorment amb nosaltres, aquest terme ja us sonarà una miqueta, hem fet alguns canvis per fer que sigui una miqueta més pràctic tot el procediment. I seguidament també us parlarem de l'espai de comunicació de les comissions avaluadores, que serà el campus FPCAT, i després l'espai de gestió documental de les comissions avaladores, que en aquest cas serà el OneDrive. I finalment també farem una miqueta de declaració respecte a les indemnitzacions. I això és tot. Dit això, dono pas al Fabián Moedano, que és el president executiu de l'agència FAPECAT. Bé, bon dia. Si podeu habilitar la càmera, perquè jo no puc fer-ho. No puc obrir-ho. Bé, doncs parlo sense càmera, no? Vinga, doncs us voldria donar la benvinguda a l'Agència de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya, l'Agència FPCAT. Moltes de vosaltres ja vau participar l'any passat en aquesta transició i ara ja de ple us donem la benvinguda a aquest nou servei d'acreditació de competències professionals en el marc de la nova agència FPCAT. Ara ja sí que us puc veure. Moltes gràcies.
Doncs el que voldria explicar-vos és una petita introducció en el moment en el que estem de la formació professional. Si podem passar a la següent diapositiva. A veure, aquesta agència neix a partir de la Llei 10-2015 i la Llei 10-2015 de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya, un dels elements rellevants és el sistema de governança. A partir de la seva aprovació, s'insta el govern a crear la Comissió Rectora del Sistema, que és un òrgan adscrit al Departament de la Presidència i que té l'objectiu d'establir els criteris generals per al conjunt de la formació professional. I a banda de la creació d'aquest òrgan, planteja, insta el govern a crear una agència, en aquest cas també s'ha decidit adscriure al Departament de la Presidència, que té com a objectiu la direcció i coordinació de tot el conjunt del sistema. Com sabeu, la FP bàsicament o principalment ha estat en dos departaments, el Departament d'Educació i el Departament de Treball. Dintre del Departament d'Educació, la Direcció General de Formació Professional i dintre del Departament de Treball, el Consorci per a la Formació Contínua i la part de formació professional dintre del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Per tant, amb aquesta nova agència es crea un instrument per dirigir i coordinar el sistema i, a més, per dirigir i coordinar alguns dels serveis, algunes de les grans àrees que té aquesta agència. Una d'elles és la prospecció de necessitats formatives, és a dir, com reduïm el gap entre el que demanen les empreses i el que ofereixen els centres de formació, un portal únic, finestra única, protocol d'informació i orientació, l'avaluació i acreditació de competències, que és pel qual estem avui aquí, la formació i acompanyament de tot el conjunt de professionals dels sistemes, l'avaluació del conjunt del sistema, que no s'ha fet mai, i la xarxa de centres de formació professional integrada, la xarxa de centres integrats, que just ara estem fent la concertació sobre el decret i que, per tant, a final d'any veurà la llum pública. A més, el catàleg, que és l'instrument al qual el terreny de joc, per dir-ho d'alguna manera, el taulell d'escacs, on estan totes les peces que al final acaben configurant la formació professional i les qualificacions. Nosaltres, al llarg dels darrers 3-4 anys, hem estat formulant documents de bases d'acord amb els agents socials, comissions, UGT, Foment, PIMEC, tenint en compte també la veu dels territoris, dels municipis i des dels departaments d'Educació, Treball, Presidència i Universitats com a motors del govern en l'impuls d'aquesta nova FP. Avui anem a parlar del Servei d'Acreditació i Qualificació Competències Professionals, que és un servei propi de l'agència. És a dir, igual que altres elements, com per exemple l'orientació i informació, la informació i orientació es pot fer des dels ajuntaments o des dels centres formatius, l'acreditació de competències, com a mínim, qui és responsable és l'agència. Si passem a la següent diapo, si us plau. Per què l'acreditació de competències és molt rellevant? A veure, aquesta gràfica veureu que la mitjana europea en quant a l'estructura de qualificació professional és com molt més equilibrada. Si us fixeu, hi ha un 30% de persones amb estudis superiors, hi ha pràcticament un de cada dos té una formació intermitja i després, en baixa qualificació, és només un de cada 5. Si això ens traslladem a Catalunya, que també és equiparable al conjunt de l'Estat, veiem que estem per sobre la mitjana en professionals superiors, un 42%. Això no hauria de ser dolent, només és dolent per un efecte que ara us explicaré, però en termes generals ja està bé, estem per sobre la mitjana europea, amb graus superiors, amb estudiants universitaris, de postgrau, etc. Però el problema el tenim en la xifra del mig. Només un de cada 5 de les nostres persones treballadores tenen una formació mitjana, enfront al pràcticament un de cada 2 a Europa. És a dir, estem 25 punts per sota de la mitjana europea i molts més punts per sota dels països més avançats. I això el que provoca és una sobrequalificació. És a dir, hi ha moltes persones que tenen uns estudis superiors que acaben assumint feines que no els hi correspon per la seva categoria, per la seva trajectòria formativa. Per tant, aquí tenim el primer efecte, que és no trobem professionals i busquem universitaris, busquem graus superiors per fer feines que no els hi correspon. Però després hi ha un altre element, que és aquells...
sigui, aquells professionals, aquelles persones que tenen baixa qualificació. Si us fixeu, quasi gairebé 4 de cada 10 de la nostra població activa són baixa qualificació. I això és molt rellevant per 2 motius. Primer, a partir del 2025 el que ens diu Europa és que en la segona part de la dècada només es necessitaran al voltant d'un 15% de persones per ocupar les places de baixa qualificació. És a dir, que ens en sobren un 20% per arribar al tipus de feines que podrem ocupar. Europa, en la seva mitjana, estaria a 5 punts i a nosaltres estaríem a 20 punts per sobre. I, per tant, aquí tenim una gran feina a fer. Però després hi ha un altre element. D'aquest 36%, hi ha moltes persones que no és que no sàpiguen fer la O amb un canut, o per dir-ho d'una expressió col·loquial, sinó que moltes persones han tingut una trajectòria professional plena i, per tant, el que els passa és que no tenen un títol que acrediti, que certifiqui quina és els seus coneixements, les seves actituds, i, per tant, el que es justifica la política pública d'àmbit europeu, que és les microcredencials, que és l'acreditació de competències professionals, és per intentar fer aflorar, treure d'un lloc on no estan reconegudes totes aquestes competències professionals. Per tant, l'esforç que està fent Europa amb una inversió milionària en els països de la Unió Europea per reconèixer aquestes microcredencials és molt rellevant en el nostre país, perquè podem ser capaços en els propers anys de reduir aquesta baixa qualificació. I, a més, com sabeu, l'acreditació de competències té una doble mirada. Per una banda, ajuda les persones a disposar d'un trampolí per tornar-se a incorporar al sistema de formació i qualificació professionals i, per tant, al sistema d'ocupació, o bé a les empreses per sistematitzar el talent. És a dir, moltes vegades les empreses tenen queixes de que no troben a persones professionals i el que nosaltres els diem és que si feu potser processos d'acreditació de competències podreu sistematitzar, podreu fer aflorar aquelles competències que potser desconeixeu del vostre conjunt de personal i, a més, podreu, un cop sistematitzat, retenir el talent oferint-los nous camins dintre de la pròpia empresa. I això és el que es diu un win-win, és a dir, la possibilitat que les persones guanyin al mateix temps que l'empresa guanyi. Per tant, al mateix temps que el conjunt de la població treballadora del nostre país i el conjunt del teixit productiu pugui guanyar. Per tant, aquí tenim mobilitzat a molts recursos i a molts actors treballant en aquests anys per l'acreditació de competències. Per tant, estem en un moment òptim en el qual vosaltres us incorporeu. La següent diapo, em penso que també em correspon per acabar. Vosaltres jugueu un paper en aquesta part d'assessorament i d'avaluació i, per tant, d'acreditació i crec que sereu unes persones claus per poder desplegar aquesta nova iniciativa. Jo, per acabar, nosaltres el que hem fet amb el pla estratègic en el segon pla d'acreditació i qualificació professionals és intentar fer que la vostra feina sigui millor. El naixement de l'agència ha portat a l'impuls de processos disruptius. Aquests processos disruptius han estat pactats amb els agents socials a través del document de bases d'avaluació i acreditació de competències i estan plasmats en el segon pla d'acreditació 22-24 i el que volem és digitalització, simplificació, reconeixement a la tasca i garantia de la qualitat del servei i la continuïtat formativa per totes aquelles persones que s'incorporin. Però, a més, per totes les persones que us impliqueu en aquest servei, poder fer la feina millor. Hem pogut simplificar, però estem en camí de digitalitzar. Encara no tenim el nou programa informàtic i, per tant, demanar-vos disculpes i paciència, però estem convençuts que comença una nova etapa en la que el que es tracta és de reduir al màxim aquell 36% i entre totes i totes ho farem. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Fabián. Doncs continuem amb la presentació.
Molt bé, ara explicarem les novetats del Servei d'Acreditació de Competències Professionals. No obstant, abans de començar a explicar les novetats, volíem fer un incís al principi de la presentació per tal d'explicar-vos que aquesta sessió hem convocat a totes les persones que esteu habilitades com a assessores i avaladores i que formeu part del registre de persones habilitades i que us anireu incorporant a les comissions avaladores seguint els criteris de selecció que tenim publicats a la nostra pàgina web i tenint en compte el nombre de persones que es vagin inscrivint al servei d'acreditació. Ara sí, ara ja presentem les novetats. La principal novetat és que és un servei permanent, està obert els 365 dies de l'any. Això vol dir que les persones usuàries es poden inscriure al servei en qualsevol moment. A diferència de les convocatòries anteriors, ara ja no parlaríem de convocatòries, sinó parlaríem d'un servei, però a diferència de les convocatòries anteriors, com ja sabeu, les convocatòries tenien un període determinat de preinscripció, es convocaven uns àmbits determinats i s'iniciava la preinscripció en una data, s'acabava i les persones s'inscrivien en aquell moment i si no es podien inscriure quedaven fora del procés. Això ara en aquests moments ja no passarà, la persona es pot inscriure en qualsevol moment i una altra de les novetats també importants és que no s'ofereixen només unes unitats de competència determinades, sinó que s'ofereixen totes les unitats de competència incloses en el catàleg nacional de les qualificacions professionals que estiguin ofertades en un cicle formatiu o en un certificat de professionalitat. Per la qual cosa, oferim moltíssimes unitats de competència, concretament 188 àmbits. Aquest servei no té cost per la persona usuària, és totalment gratuït per ella. A diferència de les altres convocatòries, també hem simplificat el procediment. Hem intentat que el procediment, dins del que podem, perquè les eines que tenim, com ja ha explicat el Fabián, encara no tenim l'aplicació informàtica nova on estigui tot integrat, que ja s'està preparant i probablement estigui per al 2023. Però, tot i així, hem simplificat molt el procediment. Des de tots els protocols que utilitzem, els procediments de la persona assessora, els procediments de la persona avaluadora, el que ha de fer la comissió avaluadora i també els cursos de formació que fem perquè les persones s'habilitin com a assessores o avaluadores. Una altra diferència és que les comissions avaluadores, les persones assessores i les comissions avaluadores dependran directament de l'agència. És a dir, que abans les convocatòries es portaven a terme a través dels centres educatius. Ara, en aquest moment, això no es pot fer fins que no tinguem l'aplicació informàtica desenvolupada. I el que farem serà que coordinarem des de l'agència les actuacions directament, les actuacions de les comissions avaluadores i de les persones assessores. Les actuacions es faran amb la persona usuària mitjançant videoconferències, és a dir, serà el nostre mitjà preferent per fer totes les sessions, tant d'assessorament com d'avaluació. No obstant, contemplem, si la guia d'evidències ho permet, utilitzar altres metodologies d'avaluació segons les necessitats de les persones usuàries. Però el sistema preferent ha de ser a través de videoconferències. I també s'ha modificat el portal, el web de l'acreditació de competències. Hem fet un nou portal de l'agència on després entrarem, si de cas, per mirar-ho, on hem diferenciat dos espais molt clars. Un espai per les persones usuàries, que és el que posa "em vull acreditar", i un altre espai per les persones col·laboradores del servei d'acreditació, per als punts d'informació i orientació i per les persones assessores i avaluadores. Beneficis per a les persones usuàries. Molts de vosaltres ja heu participat en moltes convocatòries i ja sabeu que les persones usuàries, quan participen, obtenen molts beneficis a través de la seva participació. Un d'ells, i per mi el més important, és que hi ha un empoderament personal. Les persones es veuen reconegudes a través dels aprenentatges que han fet i, per tant, això fa que prenguin
possessió de la seva carrera professional i els permet poder continuar millorant la seva qualificació. Per una altra banda, també hi ha un reconeixement professional de totes les actuacions que fan, una nova oportunitat per adquirir una certificació oficial. A més, millora les possibilitats d'inserció i reinserció laboral i, evidentment, la possibilitat de mobilitat laboral. Per les empreses, a més, també ajuda a identificar el talent de les persones, ajuda a garantir un servei professional de qualitat, atès que les persones certifiquen les seves competències per exercir una determinada professió, facilita la implantació de models de gestió per competències a les plantilles, ajuda a adaptar el pla de formació a les plantilles i, a més, evidentment, si millora la qualificació, doncs millora la productivitat i la competitivitat de les empreses. Un aspecte important que us volíem detallar és que hem canviat una miqueta la filosofia de la inscripció per tal que sigui més senzilla. Com ja es feia habitualment, la inscripció continua fent-se per àmbits i aquí el que hem fet és que els àmbits els hem configurat tenint en compte que si les qualificacions professionals estan incloses en un títol de formació professional, aquestes qualificacions s'agrupen totes dins d'un àmbit i aquell àmbit correspon al títol de formació professional. En canvi, si hi ha una qualificació professional que no està inclosa en un títol de formació professional, però sí en un certificat de professionalitat, aquella qualificació professional es troba en un àmbit on conté només aquella qualificació i l'àmbit correspon al certificat de professionalitat. Per tant, tenim dos tipus d'àmbits. Àmbits que corresponen als títols de formació professional i àmbits que corresponen als certificats de professionalitat. Aquí a la pantalla, a mà dreta, teniu un esquema de com seria aquesta configuració d'un àmbit amb diferents qualificacions professionals. Dins de la família professional podem trobar diferents àmbits. Si mirem un àmbit en concret, en aquest àmbit podem trobar la qualificació professional 1, 2 o N. I dins d'aquesta qualificació trobaríem les corresponents unitats de competència. La persona usuària, com a novetat, es pot inscriure a més d'un àmbit, d'acord? Perquè així vam pensar que facilitàvem que les persones poguessin acreditar el màxim possible. No obstant, tal com tenim l'aplicació ara, tenim el hàndicap que la persona, per poder-se inscriure de més d'un àmbit, ha de fer una sol·licitud per cada àmbit. Això esperem que es resolgui, segur que es resol, quan tinguem l'aplicació nova. A la nostra web, a la web del FPCAT, es poden trobar les taules que relacionen les ocupacions per famílies professionals. Després, quan entrem a la pàgina web, doncs podrem consultar-ho. El que vam fer és perquè, com ara tenim 188 àmbits i pensàvem que potser seria molt complicat per a les persones usuàries trobar l'àmbit al qual es podien inscriure, el que hem fet és fer un cercador d'àmbits en el qual la persona pot cercar el seu àmbit a través de l'ocupació. I pensem que així d'aquesta manera podem evitar errors d'inscripció a l'àmbit corresponent. En el moment de la inscripció, la persona usuària ha d'emplenar simplement la sol·licitud i simplement ha d'adjuntar un currículum actualitzat en qualsevol format, no importa, d'acord? Per què ho fem així? Perquè hem pensat que com el sistema que fèiem amb anterioritat, on les persones havien d'adjuntar tota la seva documentació justificativa a l'hora de fer la inscripció, això podia provocar que hi haguessin persones que desistissin perquè hi havia vegades que no podien adjuntar bé els documents o que no sabien quins documents adjuntar. Era una situació una mica complicada. Llavors, en aquest moment només s'han d'adjuntar un currículum i quan estiguin amb la persona assessora, que això ho explicaré més endavant, és quan han d'aportar la documentació justificativa. Com ja sabeu, en la normativa, el Real Decret 1224 estableix que les persones que
al·leguen que compleixen els requisits però que no els poden justificar amb la documentació descrita a la normativa, al Real Decret, poden inscriure al servei si són més grans de 25 anys. Aquestes persones podran fer la inscripció igualment, però només hauran de marcar la casella que compleixen els requisits però que no els poden justificar documentalment i són més grans de 25 anys i no hauran d'adjuntar cap currículum perquè després, amb la persona assessora, aquesta li ajudarà a poder justificar de manera correcta els seus requisits d'admissió. Es poden consultar requisits d'admissió i la documentació justificativa a la guia de les persones, és a dir, les persones usuàries poden consultar aquests requisits i aquesta documentació a través de la guia que hem elaborat per elles i que es pot trobar també a la nostra web. Quins són els requisits d'admissió i documentació justificativa? Doncs el primer d'ells és tenir la nacionalitat espanyola, un dels documents següents, que això es tradueix a que han de tenir DNI o NIE, com en convocatòries anteriors. No obstant, hi ha la possibilitat que la persona pugui presentar-se si té una sol·licitud de protecció internacional, d'acord? Els requisits d'edat són tenir 18 anys per les unitats de competència de nivell 1 o 20 anys per les unitats de competència de nivell 2 o 3. En el cas de que la persona usuària es presenti per experiència laboral, aquí hi ha un canvi en relació a les convocatòries anteriors arran de la publicació del Real Decret 143, que és que les persones han de tenir experiència. En els últims 15 anys s'ha ampliat el termini per donar més possibilitat a les persones per poder entrar en el procediment. És a dir, en els últims 15 anys, no els 10 que es feia abans, sinó en els últims 15 anys, per unitats de competència de nivell 1 han d'haver treballat com a mínim un període de 2 anys, en el qual en aquest període de 2 anys han d'haver treballat 1.200 hores, que equival a 150 dies de 8 hores treballades. D'acord? 2 anys, però en aquests 2 anys, aquestes 1.200. Si la persona ha treballat només durant un any i té les 1.200, no compleix els requisits. I en el cas d'unitats de competència de nivell 2 i 3, el període és més gran, és a dir, ha d'haver treballat en un període de 3 anys, un mínim de 2.000 hores, que equival a 250 dies de 8 hores treballades. En canvi, si la persona no té experiència i es presenta perquè ha fet formació no formal, doncs ha d'haver fet aquesta formació en els últims 10 anys transcorreguts abans de la presentació de la sol·licitud i cal justificar en cas que es presenti per unitats de competència de nivell 1 una formació de 200 hores que estigui relacionada, evidentment, a l'àmbit al qual s'inscriu. Com ja sabeu, les 200 hores no cal que siguin d'un únic curs. Es poden sumar diferents activitats formatives que estiguin relacionades amb l'àmbit. I en el cas de persones que vulguin acreditar unitats de competència 2 i 3, doncs han de justificar 300 hores de formació no formal. Com ja us he comentat abans, en les diapositives anteriors, les persones que al·leguen que tenen els requisits però que no es poden justificar documentalment i són majors de 25 anys, poden inscriure's al servei i quan comencen l'assessorament emplenen un document que es diu historial professional i formatiu amb l'ajuda de la persona assessora i la persona assessora és la que emet un informe d'admissió definitiu. És a dir, en aquest informe se li diu a la persona, a través de l'anàlisi de la documentació que aporta i de la informació que aporta, la persona assessora fa l'informe on es diu si la persona queda exclosa del servei d'acreditació perquè finalment no ha pogut justificar els requisits o queda admesa i continua amb el procediment. A la documentació justificativa aniré una miqueta ràpida perquè tot això ho podeu trobar en els materials que hem desenvolupat per les persones assessores i per les persones avaluadores, però de manera molt senzilleta, per les persones treballadores assalariades han d'aportar l'informe de vida laboral i un contracte o un certificat de l'empresa on expliqui les tasques que feia aquesta persona durant aquest interval de temps. Per a persones treballadores de manera autònoma o per compte propi, l'informe de vida laboral
I, tal com diu la norma, han de fer una declaració responsable, com l'historial professional i formatiu, que és aquell document i que després consultarem, s'ha fet en format declaració responsable, no cal que aporti una declaració responsable. Ja emplenant aquest document d'historial professional i formatiu, ja la persona ja està fent aquesta declaració responsable. Per a persones becàries, un certificat de l'organització on aquesta persona ha realitzat la prestació, ha prestat el seu servei, i per a persones treballadores que han prestat el servei de manera voluntària, també un certificat de l'entitat. En cas que les persones vagin per l'altra via, que no tinguin experiència de cap tipus i vagin per la formació no formal, doncs han de presentar el certificat de formació no formal on es descriguin els continguts que s'ha fet durant aquesta activitat formativa i que estigui relacionada, evidentment, amb l'àmbit al qual s'inscriu. I una altra vegada el que he comentat abans, no torno a repetir, però és el mateix. El que teniu aquí a sota de la diapositiva són les persones que al·leguen que tenen els requisits però que no es poden justificar, doncs el que he explicat. Quan aquestes persones es reuneixen amb la persona assessora, li entreguen la documentació justificativa que tinguin i emplenen a l'historial professional i formatiu que té format de declaració responsable en el cas, per exemple, de que una persona hagi treballat en una empresa, que aquesta empresa hagi tancat i no pugui tenir aquest certificat, no tingui el contracte, doncs en aquest historial professional i formatiu que té format de declaració responsable, doncs podrà descriure les tasques que feia. D'acord, passem a l'altre apartat, amb les funcions de la persona assessora, de la comissió avaladora i de la persona avaluadora. Començarem amb les funcions de la persona assessora, que això aquí hem fet un breu resum perquè tot això ho teniu descrit a la guia de la persona assessora i després les persones al servei d'acreditació ja us donaran indicacions més acurades de totes les actuacions i funcions que s'han de fer. Però la persona assessora ha de planificar la fase d'assessorament quan té la persona usuària assignada, ha de comprovar els requisits d'admissió, ha de donar suport a la persona usuària per completar l'historial professional i formatiu, ha de cercar evidències, ha d'ajudar a la persona en l'autoavaluació de les seves competències professionals i, finalment, amb tota aquesta informació que té, elabora un informe d'assessorament i una proposta d'itinerari formatiu si la persona no acredita alguna unitat de competència. Perdó, no acredita. Si a la persona no se li recomana alguna unitat de competència. Si a la persona se li recomanen totes les unitats de competència, aquest apartat de la proposta formativa no caldrà emplenar-la perquè ja s'emplenarà després durant l'avaluació. I, per últim, ajuda a la persona a sol·licitar les unitats de competència de les que vol ser avaluades. Les funcions de la comissió avaladora, comencem per la comissió perquè aquí s'englobarien també algunes funcions de les persones avaluadores. Evidentment, la comissió avaladora ha de planificar tot el procés d'avaluació, ha de valorar la documentació de la persona usuària quan aquesta ha acabat la fase d'assessorament, ha d'avaluar la competència professional segons la guia d'evidències de cada unitat de competència, ha de comunicar a l'agència els resultats mitjançant l'acte d'avaluació final, ha d'elaborar el document de proposta de continuïtat formativa, ha de resoldre les al·legacions en cas que n'hi hagin i ha d'elaborar per finalitzar una memòria de les actuacions. Doncs aquí hi ha hagut un petit error perquè me faltarien les funcions de la persona avaladora. Crec que està... No, perdoneu, m'he liat jo. Organitzacions de les comissions avaladores. Continuo, perdoneu. Aquí tenim una miqueta, us hem posat aquest esquema perquè entengueu com es distribueixen les comissions avaladores, que canvia a com es feia anteriorment. S'ha fet una comissió avaladora per família professional. No obstant, no vol dir que en alguna família professional on hi hagin moltes inscripcions, que ja estem veient ara mateix que ja preveiem que de la família de servicis culturals de la comunitat s'hauran de fer
2 comissions avaladores perquè tenim moltes persones inscrites. En principi hi ha una comissió avaladora per família professional, però en cas que, com he dit, que hi hagi moltes inscripcions, es poden fer més comissions. En aquesta comissió avaladora hi ha la presidència, la secretaria i les diferents persones avaluadores de totes les qualificacions que estan incloses en aquesta família professional. Llavors, tenim a la banda esquerra de la diapositiva, tenim les persones assessores associades a aquella família professional. Les persones assessores no estan dins de la comissió avaladora, però sí que treballen conjuntament. És a dir, que es constitueix la comissió avaladora i les persones assessores estan associades a aquella comissió avaladora. Si us fixeu, les persones assessores i les persones avaladores que tenim als marges de la diapositiva estan distribuïdes per àmbits. És a dir, que dins d'una família professional hi ha la comissió avaluadora amb totes les persones habilitades per a aquella família professional, però després aquestes persones es distribuiran per àmbits, per tots els àmbits de la família. En el cas que la família professional tingui 4 àmbits, doncs les persones docents es distribueixen segons les preferències que hagin informat i les persones expertes i formadores es distribueixen segons les qualificacions professionals a les quals estan habilitades. Per tant, tenim les persones assessores distribuïdes per àmbits i les persones avaluadores distribuïdes per àmbits i una comissió avaladora única. La constitució de la comissió avaladora es fa per família professional, per aquella comissió. D'acord? No obstant, després les actuacions es van desglossant per als diferents àmbits. I ara sí, que és la diapositiva que no trobava i que estava després de la diapositiva anterior. Les funcions de la persona avaluadora. Són 3 molt concretes, que són concretar les activitats d'avaluació de la competència professional a través de la planificació que s'ha fet a la comissió avaladora, realitzar l'avaluació d'acord amb el pla individualitzat i registrar les actuacions. D'acord? Ara us explicarem el diagrama de la fase d'assessorament. Aquí us hem volgut exposar amb una mica més deteniment totes les actuacions que han de fer les persones assessores. No obstant, tot això ho teniu descrit a la guia i les persones tècniques que coordinen el servei us donaran tota la informació que s'escalgui en relació a aquest diagrama. Aquí es veu molt petit, vaig a donar l'enllaç per tal que s'obri més gran. Vale, perfecte. Es veu bé, no? Vale, molt bé. Llavors aquí, en aquest diagrama de la fase d'assessorament, el que hem fet és distribuir les actuacions segons una distribució seqüencial. D'acord? Llavors, les actuacions que es farien abans de la primera sessió és que la persona usuària, com ja hem dit, fa la inscripció al servei d'acreditació i la persona presidenta de la comissió avaladora assigna a la persona usuària a la persona assessora corresponent de l'àmbit. Una vegada aquesta persona assessora està assignada ja a la persona assessora, s'inicia la fase d'assessorament, en el qual la persona assessora, que ja té la persona usuària, ha de fer aquesta planificació. Doncs el primer que ha de fer és mirar-se la sol·licitud, el currículum d'aquesta persona per fer-se una idea i ha de fer una concreció de totes les actuacions a fer, una proposta de calendari i abans de primera sessió, evidentment, haurà d'acordar amb aquesta persona usuària la data de la primera sessió d'assessorament. D'acord? Vale. Llavors, ara ja seria l'espai de la primera sessió, ja la persona usuària i la persona assessora es troben, la persona assessora ha de fer aquesta acollida a la persona usuària al servei d'acreditació de competències professionals, explicant què és el servei d'acreditació, les fases, els seus efectes, les funcions de la persona assessora, quan es farà l'avaluació, com és aquesta avaluació, una miqueta per poder
donar una pinzellada de com és el procediment i de tranquil·litzar les persones, de que no és un examen, de que aquí simplement han de demostrar allò que saben fer. Aquesta part és molt important, és a dir, per mi la funció de la persona assessora és de vital importància perquè ajuda que la persona se situï en el procediment i passi aquest procediment amb èxit i amb una sensació bona, no? Llavors, també explica les famílies professionals, les qualificacions, les unitats de competència i els referents d'avaluació. És a dir, fa una pinzellada una miqueta de com és aquest servei. Llavors, el primer que ha de fer la persona assessora és comprovar si l'àmbit al qual s'ha inscrit la persona usuària és correcte. D'acord? Perquè com això pot passar, és a dir, com tenim 188 àmbits, encara que nosaltres haguem facilitat de posar un cercador a la pàgina web per poder trobar l'àmbit, és possible que la persona s'equivoqui. Doncs no passa res, la persona assessora comprova si l'àmbit és correcte, si no és correcte, es fa tot el procediment per canviar d'àmbit, es fa una sol·licitud de canvi d'àmbit i des de l'agència fem aquest canvi d'àmbit en el qual s'iniciaria una altra vegada el procediment, és a dir, s'assignaria una altra vegada a aquesta persona usuària a una altra persona assessora de l'àmbit corresponent. En el cas que l'àmbit sigui correcte, llavors s'elabora l'historial professional i formatiu, que és aquell document en format de declaració responsable que ha d'emplenar la persona usuària amb l'ajuda de la persona assessora. I a partir d'aquí, a partir de l'elaboració de l'historial professional i formatiu i de la documentació que aporta la persona usuària, hi ha una cosa que m'he descuidat de dir-vos, és que quan la persona assessora acorda la data de la primera sessió d'assessorament, li ha de dir a la persona usuària que porti tota la documentació justificativa que tingui en relació als requisits d'admissió. D'acord? Llavors, en aquesta sessió ja els porta, la persona assessora pot mirar-los i amb la informació que li aporta la persona usuària i la documentació i l'elaboració de l'historial professional i formatiu, la persona assessora ha de comprovar si aquesta persona usuària té requisits. D'acord? En cas que tingui requisits, doncs continuem per aquí. Es fa el registre de la primera sessió, que és el document que enviarem a Madrid en el qual consta que s'ha fet la sessió i la persona assessora i la persona usuària signen com a comprovant que s'ha fet i que ens ho demana com a documentació justificativa al Ministeri. Però en cas, i continua l'assessorament, i continua. El requisit seria com la prèvia, o sigui, seria l'inici de la fase d'assessorament. En cas que tingui requisits, continuem amb l'assessorament. En cas que la persona no tingui requisits, doncs la persona assessora fa un informe per la persona no admesa per manca de requisits, en el qual hi ha unes orientacions per l'assoliment d'aquests requisits i la seva justificació. I l'agència FPCAT comunica a aquesta persona que ha quedat exclosa per manca de justificació de requisits d'admissió. D'acord? Ara ens trobaríem en aquell cas d'aquelles persones que diuen que tenen els requisits, per això ho hem posat una mica més a baix, però que no es poden justificar documentalment i són més grans de 25 anys. Aquí és, tal com diu la norma, tal com diu el 1224, la persona assessora ha de valorar si aquesta persona finalment té els requisits i fa aquest informe on se li diu a la persona si queda admesa en el procediment o si no queda admesa. En cas que no quedi admesa, se li fa una comunicació des de l'agència FPCAT de l'exclusió i se li fa arribar aquest informe on s'inclou les orientacions perquè pugui assolir els requisits o la documentació justificativa. I en tots els casos sempre es fa el registre de la primera sessió per poder justificar les actuacions. Per últim, la persona assessora ha d'actualitzar l'estat de la sol·licitud a l'aplicació de gestió. Ha de posar si la persona està admesa, exclosa i acabar de quadrar la sol·licitud de la persona usuària a la ISA. Molt bé, ara entraríem ja a la segona sessió on la persona
assessora ha de completar la documentació. No sé, ens podem imaginar que durant la primera sessió faltava alguna documentació, doncs es demana que la porti per la segona sessió per poder veure ja no els requisits, sinó per poder fer una... per poder deduir de quines unitats de competència pot ser avaluada aquella persona. Ajuda la persona a autoavaluar la seva competència professional i, una vegada que fa això, valora amb la persona usuària el grau de domini de les unitats de competència. S'acaba aquesta sessió, es fa el registre de la segona sessió i ara vindria unes actuacions que es fan sense la persona usuària. La persona assessora valora tota aquesta informació, valora les evidències, emplena una fitxa que es diu fitxa de sistematització d'evidències, que després us ensenyarem, si dona temps, a l'Excel de la persona usuària, que és molt senzilla aquesta fitxa. Us en recordeu que abans havia en l'Excel de la persona usuària hi havia un document que es diferenciava en 6 pestanyes, i s'havien de fer unes fórmules i que era una mica complicat d'emplenar. Ara s'ha fet molt senzill, simplement s'ha de dir per cada activitat principal. Les unitats de competències estan dividides en activitats principals. S'ha de dir si presenta o no evidències. És molt senzill d'emplenar. Llavors, a partir de l'anàlisi d'aquesta fitxa, es fa l'informe d'assessorament on a la persona se l'informa de les unitats de competència que pot ser que la persona assessora recomana avaluar. Com ja hem comentat abans, en el cas que hi hagi alguna unitat de competència que no es recomani, s'inclou un itinerari formatiu en aquest informe. Si us fixeu, a la banda dreta d'aquest document hi ha el dossier de competències, que és simplement l'expedient on anem guardant tota aquesta informació digital, perquè treballarem sempre en documents digitals, tota aquesta documentació digital en la carpeta de la persona usuària, que després us explicarem com s'ha de fer això. I, per últim, la persona assessora ha d'introduir les unitats de competència recomanades a l'aplicació de gestió, a la GSA. La tercera sessió, que seria ja l'última, és quan se li lliura a la persona usuària l'informe d'assessorament, es fa una valoració de com ha anat la fase d'assessorament i se li ajuda a la persona a emplenar un document que és de sol·licitud d'unitats de competència a avaluar, en cas que vulgui passar a la fase d'avaluació. En aquest document, la persona simplement ha de dir de quines unitats de competència vol ser avaluades. No s'extreu de la GSA, perquè aquells documents de la GSA ja no serveixen, aquells documents d'inscripció, com s'ha anul·lat el preu públic, ho fem d'una altra manera, es fa aquesta sol·licitud, que és un document que està a l'Excel de la persona usuària, i una vegada la persona ha emplenat la sol·licitud de fer avaluar, la persona assessora, evidentment, dedica un temps per preparar la fase d'avaluació, com serà aquesta, què haurà d'explicar, per tranquil·litzar-la sobretot, que no vagi nerviosa, donar-li una mica de pautes per tal que vagi a la sessió d'avaluació més o menys tranquil·la. I per últim es fa el registre de la tercera sessió. I aquí acabaríem la fase d'assessorament. He explicat tot de manera molt ràpida, que teniu descrit a la guia de la persona assessora i després les persones coordinadores us aniran donant indicacions. Continuo ja que estic aquí amb el diagrama, gràcies, del servei de les fases d'avaluació d'acreditació. Llavors, aquí també hem fet una distribució seqüencial. Les actuacions es realitzaven abans de la sessió d'avaluació i serien les primeres actuacions que es realitzarien a l'inici del servei d'acreditació cada any, que es constituiria la comissió avaluadora. Es fa l'acte de constitució de la persona avaluadora. Aquí hem anat col·locant en el diagrama qui s'encarrega de fer aquestes actuacions per tal que sigui més fàcil l'organització de les diferents actuacions de les persones que col·laboreu. S'ha d'emplenar, quan es fa l'acte de constitució, s'emplena l'acte, s'extreu l'acte i s'assigna i es guarda, d'acord?
A més, s'ha d'acabar d'emplenar el full de càlcul de la comissió avaluadora, que és aquell Excel que us deia on estan els documents. Tenim dos Excels, un de la comissió avaluadora i un de la persona usuària. L'Excel de la comissió avaluadora us el deixarem al màxim emplenat possible, per tal que no hagueu d'emplenar, però potser alguna coseta sí que haureu d'emplenar i cada vegada que s'inscrigui una persona s'haurà d'anar afegint en aquest Excel de la comissió. Es prepara una bateria de preguntes en cas d'entrevista professional. Per què us diem això? Estic avançant una miqueta a la presentació que ve posteriorment, però no utilitzarem les guies catalanes, sinó que utilitzarem les guies estatals, perquè amb les guies catalanes no hi havia, amb el ritme que portàvem, no podíem elaborar-les per totes les qualificacions que s'ofereixen en els títols o en els certificats de professionalitat. Per tant, vam optar per treballar amb les guies estatals, evidentment, traduint-les, d'acord? Que després us explicarem amb més detall una miqueta com ho farem. Però les guies estatals són molt més senzilles d'emplenar, molt més senzilles, i donen unes pautes molt generals que permeten que la comissió avaluadora s'organitzi de manera autònoma. Per tant, pensem que si la guia d'evidències de la unitat de competència contempla l'entrevista professional, és bo que al principi la comissió avaluadora estableixi una bateria de preguntes per cada unitat de competència. D'aquelles unitats de competència que nosaltres tinguem la guia elaborada i no s'hagi actualitzat, us passarem les preguntes de la guia que tenim, perquè pugueu tenir més informació. Però s'haurà de fer aquesta actuació a l'inici per tal de tenir aquestes preguntes preparades. I, per últim, s'hauran de distribuir, com ja us dèiem, les persones usuàries entre les persones assessores i les persones avaluadores, que això s'anirà fent. Ara tenim moltes persones inscrites, es podran fer més o menys de cop, entre cometes, però a mesura que es vagin inscrivint s'hauran d'anar distribuint. Llavors, aquí començaria la fase d'avaluació. La persona avaluadora elabora el pla individualitzat d'avaluació que es troba a l'Excel. Llavors, una vegada elaborat, la comissió avaluadora, tal com diu el Real Decret 824, ha d'aprovar aquests plans individualitzats, ha de planificar l'avaluació i ha de concretar les activitats segons el pla individualitzat. I aquest pla individualitzat s'ha de comunicar a la persona usuària per tal que sàpiga quan s'ha de presentar a la sessió d'avaluació, el mètode que s'utilitzarà i com es farà. Una vegada ja es fa la sessió d'avaluació, la persona avaluadora ha de registrar l'activitat d'avaluació tenint en compte la guia d'evidències i ha de fer el registre de la sessió d'avaluació on s'ha d'incorporar la signatura de la persona avaluadora i de la persona usuària, perquè és el document justificatiu que hem d'enviar al Ministeri com a comprovant que s'ha fet aquesta sessió. Quines actuacions ha de fer la persona avaluadora després de la sessió d'avaluació? Ha de fer un informe d'avaluació, que també es troben a l'Excel, i ha d'introduir el resultat de l'avaluació a l'aplicació de gestió. Llavors, una vegada ja ha fet aquest informe i introduït, es fan les actuacions finals de la comissió avaluadora, que revisen la documentació elaborada per les persones assessores i avaluadores. La persona presidenta és la persona responsable de les actuacions d'aquella comissió i revisa que la documentació estigui correcta. I, a més, la comissió avaluadora valora els informes d'avaluació elaborats per si hi ha algun dubte d'alguna persona usuària que s'hagi de comentar en el si de la comissió avaluadora. Una vegada acaba aquesta sessió, es fa l'acte d'avaluació final, on es comproven les dades introduïdes a l'aplicació, s'emplena l'acte, s'extreu i s'assigna. Hi ha el document de resultats d'avaluació que també surt de la ISA, que és el document que utilitzarem per publicar, per comunicar públicament el resultat de l'avaluació, i això ho farem a través de l'agència FPCAT, que s'ha d'extreure i signar-lo. Llavors, aquesta publicació, com diem, es fa a través de l'agència FPCAT, a través de l'e-Tauler, i aquí s'acabaria la fase d'avaluació.
Quan s'acaba la fase d'avaluació, s'inicia la fase d'acreditació, on tenim diferents situacions. Si la persona demostra, a aquesta persona se li lliura un certificat d'unitats de competència demostrades. I, a més, se li lliura també una proposta de continuïtat formativa. En el cas que no demostri, se li lliura només la proposta de continuïtat formativa. Aquest lliurament, aquest certificat i aquesta proposta es farà des de l'agència FPCAT. Una vegada s'hagin acabat totes les actes d'avaluació d'aquella comissió, d'aquella comissió de l'àmbit, és a dir, de la subcomissió, d'acord? És a dir, per cada àmbit hi haurà un acte d'avaluació final, nosaltres li diem subcomissió. Llavors, una vegada s'acaben les actuacions i està tot correcte, és quan l'agència FPCAT fa la fase d'acreditació. Molt bé, i aquí s'acabaria. I per últim, hi ha la memòria de la subcomissió, és a dir, per cada àmbit, quan es tanca aquella subcomissió, la comissió avaladora, presidència i secretaria, han de fer una memòria amb una sèrie d'apartats que s'han d'emplenar a través d'un formulari. Llavors, ara continuo compartint la presentació, que aquest diagrama ja l'hem vist. Les guies de la persona assessora i la persona avaluadora. Ara dono pas a la meva companya, la Sílvia, perquè us expliqui aquest apartat. Endavant, Sílvia. Gràcies, Esther, per aquesta explicació tan detallada. A mi em correspon explicar-vos una mica el contingut de les guies i de part dels instruments metodològics. Gran part de les qüestions que l'Esther ha comentat sortiran ara. Jo miraré de no esplaiar-me perquè la sessió no es faci excessivament pesada. Anem a veure les primeres diapositives sobre el contingut de les guies. Bé, tal com comentava l'Esther abans, hem preparat les guies de la persona assessora i la guia de la persona avaluadora amb la intenció que puguin ser un referent per la vostra actuació. Hem procurat que siguin instruments bàsicament funcionals. Evidentment, hi ha un mínim marc teòric que no el podem evitar i del qual us hem de parlar, però sí que hem mirat de centrar la nostra explicació en aspectes que són més pràctics i en aspectes que us poden interessar. Creiem que hem reproduït amb bastant detall tota la seqüència de les actuacions i esperem que us siguin el màxim d'útils possible. De totes maneres, com que estem començant amb el servei, evidentment estem oberts a qualsevol proposta de millora que ens feu arribar i estem convençuts que les guies neixen amb una versió i conforme anem treballant, segurament entre tots podem anar implementant tots els canvis que pensem que poden fer que millorin les actuacions. Bé, pel que fa a la guia de la persona assessora, hem mirat de reproduir aquí els apartats bàsics que hi podeu trobar. En trobareu d'altres, però aquests serien els més destacables. Aleshores, pel que fa al perfil de la persona assessora, una mica com comentava l'Esther abans, trobareu una explicació sobre les estratègies que fan que l'actuació de la persona assessora justament sigui una actuació clau. Penseu que la importància d'aquesta figura és sobretot en tot el tema de motivació. Penseu que moltes de les persones que participen al servei estan allunyades de fa anys dels sistemes de formació formal i per tant necessiten d'aquest acompanyament, moltes d'elles. Per tant ens centrarem en aquest paper. També veureu totes les funcions que l'Esther ha comentat abans, les actuacions detallades tant en versió diagrama, com acabem de veure, i també les actuacions descrites exactament amb quins documents s'han d'utilitzar, quan s'han d'aplicar, quan s'han de fer, quines persones intervenen, si es fan les sessions amb la persona usuària, si les fa la persona assessora un cop ha parlat amb la persona usuària, etc.
Després hi ha un altre apartat que fa referència al dossier de competències. El dossier de competències no deixa de ser un e-dossier, perquè és un dossier amb suport digital en el qual s'hauran d'anar arxivant tots els documents que presenti la persona usuària des del principi del procediment fins al final. És a dir, tots els passos que va fent la persona durant tot el servei, diguem-ne, i en el qual es van generant documents per part de l'agència i en el qual la persona usuària aporta documents també, doncs tota aquesta documentació s'haurà d'arxivar en suport digital en aquest dossier de competències. Us hem preparat també una part per tot el que fa referència a les comunicacions que s'estableixen amb la persona usuària. Com ha comentat l'Ester abans, ara amb el nou servei hi té un paper rellevant l'agència en totes aquestes comunicacions. Abans, moltes d'aquestes comunicacions es vehiculaven a través dels centres. Ara passa a tenir un paper protagonista l'agència també i les persones que esteu i que estareu formant part de les comissions avaluadores. Pel que fa a les modalitats d'assessorament, us presentarem les diferents modalitats que es poden aplicar, tot i que, com s'ha comentat abans, l'assessorament es faria preferentment de forma individual i preferentment de forma telemàtica, tot i que sempre hem de pensar que poden haver-hi persones que no puguin utilitzar aquesta modalitat i que, per tant, haurem de fer el possible perquè l'assessorament es porti a terme. Si s'ha de fer en alguna ocasió de forma presencial, es buscarà l'estratègia per fer-ho, tot i que eminentment serà telemàtic. Pel que fa als recursos de suport, us facilitarem també els enllaços al catàleg de qualificacions professionals, que bàsicament serà el que utilitzareu per fer tota la consulta de les qualificacions, unitats de competència incloses, i també l'oferta formativa. Aleshores, hem fet un apartat per parlar-vos dels instruments metodològics que ja ha anunciat l'Ester abans i que són claus per portar tot el registre de l'activitat que realitza la persona usuària al llarg de tot el servei. Penseu que el registre d'aquests documents metodològics és clau des de 3 punts de vista. Bàsicament, són imprescindibles perquè després, un cop fet l'assessorament, després les persones avaluadores puguin tenir tota la documentació dels indicis d'evidència que s'han anat recollint. Els instruments són clau també perquè no hem de perdre de vista que les persones que participen acaben obtenint una certificació oficial de tot el pas pel servei i també de cara al retiment de comptes. Sabeu que cada cop guanya més pes tot el tema de retiment de comptes quan treballem en fons públics. Nosaltres estem finançats a part de pressupost propi, el finançament que ens ve a través del Ministeri ve fonamentalment de fons europeus i això implica que la justificació de totes les actuacions és cada cop més complexa, és cada cop més densa i necessitem que tot, absolutament tot, quedi registrat per després poder-ho justificar documentalment. Bé, pel que fa a aquests instruments dels que estàvem parlant ara, us hem llistat aquí tots els que formen part d'aquesta fase d'assessorament i que l'Ester ja ha anunciat abans, com són l'historial, els qüestionaris d'autoavaluació, el document de sol·licitud de canvi d'àmbit, l'informe de persona no admesa en el cas de la manca de requisits, l'informe que s'emet per la persona que no pot justificar requisits documentalment i té més de 25 anys, la fitxa de sistematització d'evidències, que és el document del que parlava abans l'Ester, que també s'ha simplificat en quant a registre d'informació,
l'informe d'assessorament que elabora la persona assessora, el registre de totes les sessions d'assessorament que haurà d'anar signat per part de la persona que participa i el document de sol·licitud d'unitats de competència que la persona vol avaluar. A banda d'aquests instruments, posem a la vostra disposició també uns models d'entrevista i de certificat d'experiència que poden utilitzar els organismes, les empreses que hagin tingut persones treballadores, voluntàries, becades en la seva entitat i en el que vulguin plasmar quin és aquest certificat d'experiència perquè després la puguin justificar. Bé, ara veiem el contingut de la guia de la persona avaluadora. Pel que fa a la naturalesa de l'avaluació, les funcions i les accions, de reproduir una mica el mateix esquema de la guia de la persona assessora perquè sigui més fàcil de seguir. Pel que fa a l'avaluació, sabeu que és una tasca que a vegades és complexa i es tracta que a partir de tots els documents que s'han registrat i tota l'activitat que s'ha fet en la fase d'assessorament es pugui traslladar després a les persones que han d'avaluar aquestes persones usuàries per l'esclariment de les competències que realment aquella persona ha pogut assolir. Us hem preparat un apartat explicatiu de la comissió avaluadora, de com s'organitza, del tema dels àmbits, de les agrupacions que es fan i que abans hem il·lustrat. Un altre apartat sobre la guia d'evidències com a instrument clau d'aquesta fase. Després un apartat també sobre els possibles mètodes i els instruments d'avaluació que es plantegen en aquesta fase. Sabeu que aquí prima bàsicament el que determina la guia d'evidències, però us fem una mica una explicació d'altres mètodes que es podrien aplicar. I per acabar, hem treballat també les pautes de valoració de les competències en el moment que les persones avaluadores han de determinar si realment s'han assolit o no s'han assolit. Bé, tenim ara en pantalla el que són els instruments metodològics de la fase d'avaluació. Aquí tenim diferents instruments tècnics que s'han d'utilitzar. Alguns d'ells es generen des de l'aplicació informàtica, la GCA, els que ja hi heu treballat els podeu reconèixer. D'altres no estan a la GCA, sinó que estan en l'eina metodològica que veurem després. I bàsicament són aquests que veiem aquí, l'acte de constitució de la comissió avaluadora, amb la que comença el procediment d'avaluació del qual hem vist abans el diagrama, el pla individualitzat d'avaluació, l'informe d'avaluació, la proposta de continuïtat formativa, el registre de la sessió d'avaluació, del qual s'assigna també per part de la persona usuària, igual que passa amb les sessions de l'assessorament, l'elaboració de l'acte final d'avaluació, el document de resultats d'avaluació que es publica amb dades anonimitzades de les persones usuàries, el que es publica en l'e-tauler, i al final del procediment el certificat d'unitats de competència demostrades per part de la persona usuària i una memòria que hem preparat amb un format que és de formulari en línia perquè sigui més fàcil d'emplenar per part dels membres de la comissió. Us donarem detalls, us facilitarem un enllaç quan correspongui de com s'ha d'emplenar la memòria d'actuacions de la comissió avaluadora. Bé, pel que fa a la guia d'evidències i el que hem comentat abans com a instrument clau del procediment d'avaluació, abans l'Ester us avançava que, degut a la posada en marxa del servei obert i la necessitat de poder avaluar totes les unitats de competència del catàleg amb les seves corresponents actualitzacions, que darrerament són moltíssimes, perquè n'hi ha moltíssimes, doncs ens hem vist en la necessitat d'utilitzar uns instruments que són els instruments estatals,
progressivament intentarem fer la traducció de tots els materials i hem començat a fer-la, ja tenim una sèrie de guies traduïdes que les posarem a disposició. Hem començat per aquelles unitats de competència que ens sembla que són les més sol·licitades, però que en aquest sentit us demanem també una mica de paciència perquè la feina que ja és ingent a traduir tots els materials i a poc a poc els anem treballant. Les guies d'evidència que es treballaran ara tenen l'avantatge que són instruments més simples, no? I aleshores una mica relacionat amb el que comentava el Fabián al principi de la presentació i que després ha comentat també l'Ester, anem cap aquí. De fet, tots els procediments administratius van cap aquí, hem d'anar cap a la simplificació. Per tant, en aquestes guies el que trobareu bàsicament són tres elements. Si passem a la següent diapositiva, aquí el que veiem és que tindrem efectivament un nou model de guies que posarem a la vostra disposició en un Drive. I aleshores el que us comentava dels elements que contenen aquestes guies, bàsicament són el que són les competències tècniques, és a dir, quines són les activitats principals i quines són les activitats secundàries relacionades amb aquella unitat de competència, és a dir, de cada activitat principal es desglossen una sèrie d'activitats secundàries, aquest és el nucli de la unitat de competència, i després hi ha un altre apartat que versa sobre el coneixement de determinats procediments d'aquelles activitats. I, per altra banda, hi ha el que s'anomenen les competències socials relacionades amb els comportaments i la part més actitudinal. Doncs, a banda de la part competencial, diguem-ne, el que es treballa en aquestes guies són unes situacions professionals que estan ubicades en un determinat context, que es considera un context significatiu, i a través d'aquesta situació professional s'estableixen unes activitats mínimes que s'han de realitzar i una escala en la qual s'estableix un llindar de compliment. Aleshores, hi ha un llindar de compliment que és el mínim que es considera adequat per superar la unitat de competència i a partir d'aquí la persona avaluadora va treballant per determinar si s'acaba assolint en funció del referent d'avaluació que es tingui. Les guies contenen també una sèrie de mètodes d'avaluació que es poden aplicar per cada unitat de competència i els mètodes que són preferents. Disculpeu. Sí, que m'estan apuntant aquí que el que ha de ser preferent és l'aplicació d'entrevista. Em referia a la simulació en el sentit que trobareu a les guies una sèrie de situacions professionals, però evidentment a l'hora d'avaluar el mètode preferent serà l'entrevista. Passem al següent. Per la selecció dels mètodes d'avaluació, aspectes que cal tenir en compte, no perdre mai de vista que al final el servei és per la persona usuària, per tant hem de tenir sempre al centre el perfil d'aquesta persona, quines són les seves necessitats, les seves expectatives, quines són les seves característiques, quin és el mètode d'entre els que podem triar que més s'hi adapta, per tant, sempre el focus a la persona usuària, quines són les evidències indirectes que ha aportat en la fase prèvia de l'assessorament i, evidentment, quin és el nivell de la qualificació professional al qual aquesta persona es vol presentar perquè sigui proporcionat. Pel que fa als mètodes d'avaluació, veureu que en les guies apareixen diversos, però que, com que hem comentat abans, l'entrevista telemàtica seria l'instrument a aplicar preferentment.
Bé, ara ens tocaria parlar una mica dels qüestionaris d'autoavaluació com a eina, diguem-ne, que s'utilitza per saber quin és el grau de domini que demostra la persona sobre cadascuna de les unitats de competència. Igual que parlàvem amb les guies, amb el nou servei aplicarem un nou model també de qüestionaris d'autoavaluació. Ens trobem que hem de tenir a disposició els qüestionaris de totes les unitats de competència i totes actualitzades i aleshores estem treballant per posar a disposició de tot l'equip d'assessors, posar a disposició en el Drive tots els qüestionaris d'autoavaluació amb les seves plantilles de valoració. Quan pugueu descarregar-vos els qüestionaris d'autoavaluació, veureu una estructura com aquesta que estem veient en pantalla, en la que hi consten les activitats principals de la que parlàvem abans i desglossades cadascuna de les activitats secundàries. Aleshores, la persona hauria de respondre sobre cadascuna de les activitats secundàries i s'hauria de registrar en la plantilla de valoració, que també posarem a la vostra disposició, s'hauria de registrar quin és el llindar, quina és la puntuació, diguem-ne, que està marcant la persona. Les plantilles tenen totes fórmules, per tant, només s'ha de registrar la resposta i automàticament ja es calcula quin és el resultat. Ho veurem a la següent diapositiva, em sembla, és la següent? Sí, és aquí. Aquest seria l'aspecte que té la plantilla de valoració. Si veieu a l'esquerra hi ha la descripció de les activitats secundàries, hi ha el pes de les activitats i a la columna que veiem marcada amb color en fons rosa hi ha l'indicador de l'autoavaluació amb cadascun dels valors. Aleshores, a la part inferior de la diapositiva, a la part inferior dreta, podeu veure quina és la puntuació a partir de la qual es considera que la persona té probabilitats de superar l'avaluació i quina és la puntuació assolida. Com us comentàvem abans, plantilles com aquesta que contenen la descripció de les activitats secundàries són les que estem treballant, són les que mirarem que puguin estar disponibles. Si hi ha alguna que no estigui disponible encara perquè no ens ha donat temps de poder-les traduir totes i posar-les totes a disposició, doncs s'informarà, en el seu moment s'informarà per part de les persones responsables de cada equip. Passem? Val. Ara l'Ester mirarà d'explicar-vos com funcionarà l'eina de la documentació metodològica. Fins ara. Molt bé, Sílvia, moltes gràcies. Doncs, com ja sabeu, com ja us hem anat avançant, hi ha molts instruments metodològics que es troben en els Excels de la persona usuària. Llavors, aquests Excels s'han actualitzat. Ara miraré a veure si us puc compartir l'Excel de la comissió avaladora. A veure si ho tenim aquí. L'Excel de la comissió avaladora. A veure si ho puc passar aquí. Perfecte. Aquest seria l'Excel de la comissió avaladora, que molts de vosaltres ja coneixeu. I aquí el que hem fet és canviar una miqueta. S'ha de posar el codi de la comissió, les dades de presidència i secretaria, la família, l'àmbit, el codi de la CUP, la descripció i després el codi de la UC i el nom de la UC. Sí, perquè no es veu. Ara, perdoneu, Ara sí. Llavors, al costat de cada UC aniria
un espai perquè poguéssim posar les activitats principals i les activitats secundàries. Aquesta és la novetat i això està directament relacionat amb les guies d'evidència estatals, perquè les guies d'evidència estatals el que fan és distribuir les competències que s'han d'avaluar a través de les diferents activitats principals i secundàries d'aquella unitat de competència. I la veritat és que és molt més fàcil d'avaluar la unitat de competència tenint de referència les activitats principals i secundàries, tant per recomanar-la com per avaluar-la. Tot això, tota aquesta informació, us la trobareu ja emplenada, d'acord? L'emplenarem des de l'agència, per tal que us sigui més fàcil treballar amb aquests Excels. Després hi ha una pestanya amb la llista de persones usuàries, que aquí carregarem la llista de persones usuàries de cada àmbit que s'hagin inscrit fins al moment en el qual posem a disposició vostra aquest Excel, i la presidència i la secretaria hauran d'anar incorporant les persones usuaris que es vagin inscrivint. I per últim tenim les persones col·laboradores, que aquí tenim aquesta pestanya, un espai on s'han de posar les persones assessores i les persones avaluadores, que això també us ho donarem emplenat en un principi amb les persones amb les quals comptem inicialment, però que és una pestanya que es pot anar ampliant. I això seria l'Excel de la comissió avaladora. Aquest Excel de la comissió avaladora es vincula amb l'Excel de la persona usuària, que ara vaig a portar cap aquí. Vale. No me'l deixa habilitar, a veure, no me'l deixa habilitar, però bueno, no passa res. En aquesta primera pestanya trobem les dades que es carreguen, totes les dades que estan carregades a l'Excel de la comissió avaladora. Llavors aquí tenim una primera pestanya, perdó, aquí. En aquesta pestanya es carreguen, ara surten aquestes línies d'aquí, es veu malament perquè no sé per què, disculpeu, no me deixa habilitar el document. No, bueno. Es veu una mica malament, però en el moment que s'habiliti es veu correctament. Aquí en aquesta primera pestanya és on surten carregades totes les dades que s'han introduït en l'Excel de la comissió avaladora. En aquesta pestanya és on se selecciona la persona usuària i la persona assessora corresponent. Després teniu una pestanya per la sol·licitud de canvi d'àmbit, que us hem anomenat en els documents, en els instruments metodològics. A l'informe de persones no admeses per manca de requisits d'admissió. A l'informe per a aquelles persones que tenen els requisits d'experiència però que no es poden justificar documentalment i són majors de 25 anys. La fitxa de sistematització d'evidències, tal com us deia, on sortien les activitats principals i simplement s'havia de posar si es té o no es tenen evidències. L'informe d'assessorament, on surten les recomanacions, les unitats de competència que es recomanen. Sap greu perquè no es veu bé, sap greu perquè es veu així tallat, però perquè us feu una idea del document. I després hi ha aquests documents aquí, que són els registres de les sessions d'assessorament que us hem anat explicant en els diagrames. El registre de la sessió d'assessorament de la primera sessió, on pot signar la persona assessora i la persona usuària, el registre de la segona sessió i el registre de la tercera sessió. Hem posat un altre registre per si amb alguna persona usuària cal o és necessari fer una altra sessió d'assessorament per tal que es pugui registrar. I, per últim, la sol·licitud d'unitats de competència a avaluar, on el qual la persona selecciona les unitats de competència que s'han d'avaluar. Aquests serien tots els documents que s'haurien d'emplenar durant la fase d'assessorament i aquí vindrien els documents a emplenar durant la fase d'avaluació. El pla individualitzat d'avaluació, on es concreta per cada unitat de competència el mètode previst, la data, l'hora i el lloc on es farà l'avaluació, que si el lloc si es fa per videoconferència no s'haurà d'emplenar aquesta part, en cas que es faci de manera presencial, excepcionalment, doncs s'haurà d'emplenar aquesta última casella. L'informe d'avaluació,
on es fa constar per cada unitat de competència si demostra suficientment la competència i en cas que la resposta sigui no, que argumenteu el motiu, perquè aquest serà l'informe únic que tindrem de l'avaluació. No es farà com es feia abans, que a la guia d'evidències hi havia aquells annexos que s'havien d'emplenar, posar tantes creuetes. Ara ja no s'utilitzarà i es registrarà l'avaluació a través dels registres que pugui tenir cada comissió avaladora, però que s'hauran de traspassar a aquest document final on es descriu una miqueta si demostra o no i en cas que no, que s'argumenti el motiu. La proposta de continuïtat formativa per a totes les persones que passen per la fase d'avaluació i, per últim, el registre de la sessió d'avaluació, en el qual hem posat també una més per si s'ha de fer una segona sessió pel que sigui, tingueu l'opció de poder-lo emplenar. I això serien els Excels. Ara aquí no he pogut comprovar que s'ha fet molt més senzillet perquè he anat molt ràpida, perquè si no la sessió s'allargaria moltíssim, però evidentment s'ha reduït molt la documentació a emplenar. Encara que es vegin diferents documents, hem posat els documents mínims que marca el Real Decret 1224 i que sí o sí s'han d'emplenar, però són molt senzills d'emplenar i creiem que serà molt més fàcil per la vostra tasca. L'aplicació de gestió, aquí parlaríem de la ISA. Si em permeteu, vaig entrar directament a la ISA perquè crec que serà més fàcil. A veure si puc posar-ho aquí. Aquí. He entrat aquí com a persona amb perfil AT, que és administrador del tribunal, amb el llenguatge de la ISA, que correspon a la presidència de la comissió avaladora. La presidència de la comissió avaladora tindrà el rol d'AT i és la que podrà, la presidència de secretaria, podrà donar d'alta als membres de la comissió avaladora i fer totes les gestions que abans feia el coordinador de centre. Llavors, aquí hi ha l'apartat de manteniment de sol·licituds, en el qual s'ha d'entrar. Ai, vaja, feia estona que no... Vaja, perdoneu. Perdoneu, vaig entrar una altra vegada. Bueno. Vale, ja estic. S'havia tancat la sessió, l'havia deixat oberta, però s'havia tancat en tota aquesta estona que m'he estat presentant la sessió, doncs s'ha tancat. Llavors tenim aquí el manteniment de sol·licituds. Aquí tenim només una persona carregada estem en un entorn de proves, totes les dades que hi ha són fictícies. Llavors aquí, com ja sabeu, hi ha les dades de la persona on es poden modificar totes les dades, a excepció del codi de sol·licitud i del DNI, que en cas que hi hagi una sol·licitud de modificació del DNI o del NIE al DNI, doncs això s'ha de fer una sol·licitud a l'agència per tal que es modifiqui. Hi ha una part molt important, que és aquesta d'aquí, que són les dades de la sol·licitud, que és que per començar l'assessorament, tant presidència i secretaria, us heu d'assegurar que totes les UCs estan desmarcades, d'acord? Per tal que no tinguem problemes després de fer extraccions de dades, és necessari que estiguin desmarcades des d'un inici. I des d'aquesta pantalla es poden escollir les qualificacions a les quals la persona... Aquí tindríem les 3 qualificacions de l'àmbit d'atenció a persones en situació de dependència. Aquí està clicada la qualificació d'atenció sociosanitària de persones en institucions socials, però jo podria afegir, per exemple, gestió de teletrucades, AGDSA, perquè es guardi, i ara aquí ja sortirien les unitats de competència i puc afegir més, o sigui, puc anar afegint totes les cupes necessàries. Hi ha una altra part també que és necessària al principi, que és quan la persona assessora revisa els requisits d'admissió, s'ha d'entrar aquí el seu estat, si la persona està admesa o si la persona està exclosa i seleccionar el motiu d'aquesta exclusió. Com us comentàvem, hi ha també aquí la possibilitat de treure la inscripció d'assessorament i la inscripció d'avaluació, però que queda anul·lat
no ho feu servir, sisplau, perquè ja no s'ha suprimit el pagament del preu públic, per tant, aquests documents han quedat desfasats i no els podem modificar fins que no tinguem l'aplicació nova. A més, també es poden consultar les unitats de competència que ha demostrat aquella persona que s'ha inscrit, per si en convocatòries anteriors s'ha demostrat alguna unitat de competència, doncs la pugueu consultar. Ens havia passat alguna vegada que hi ha una persona que es presenta per avaluar, és a dir, que vol avaluar una unitat de competència que ja té demostrada. Llavors, aquesta eina és útil per acabar de comprovar si l'ha demostrat o no. Després tenim l'assignació d'assessors i avaluadors, que aquí és on la persona presidenta o la persona secretària de la comissió han d'assignar per cada persona usuària la seva persona assessora i la seva persona avaluadora. Hi ha una novetat que no us hem comentat, que l'avaluació la farà només una persona avaluadora. I aquesta persona avaluadora no pot ser la mateixa que la persona assessora, tal com feia abans. Però no hi haurà dues persones avaluadores, sinó només una persona avaluadora. Després estan les recomanacions d'assessorament, que són les recomanacions que ha d'entrar la persona assessora, tal com us explicàvem en el diagrama. Una vegada acabat la fase d'assessorament, ha de dir si recomana aquelles unitats de competència. Per exemple, jo, si he assessorat aquestes unitats de competència, posaré si recomano o no aquestes unitats de competència per avaluar. És molt important que aquelles unitats de competència que no s'assessorin no s'empleni res, que es deixi l'espai en blanc, perquè si no, sabeu que el pagament es fa per unitats de competència assessorades. Si emplenem totes, doncs estem falsejant si únicament hem assessorat les unitats de competència de la qualificació d'institucions socials. Amb això hem de ser molt curosos per no tenir després problemes amb la justificació i problemes amb els pagaments, etc. Només es poden marcar amb sí o no les unitats de competència que siguin assessorades. En aquest cas, hem assessorat 4 unitats de competència, de les quals 2 són no assessorades, les hem recomanat negativament i 2 les hem recomanat positivament. Si tiro enrere, aquí hi ha això de les evidències indirectes que en l'entorn real ja no ha de sortir. L'apartat d'avaluació d'unitats de competència per tal que la persona avaluadora pugui introduir el resultat de l'avaluació. Ara no em surt res perquè, mira, això m'ha anat molt bé perquè ho veieu. Abans de que la persona avaluadora introdueixi el resultat de l'avaluació, és necessari que la presidència i la secretaria de la comissió activin aquelles UCs a les quals les persones la persona usuària ha marcat, ha seleccionat conforme vol que se l'avaluïn. Per exemple, ens imaginem que aquesta persona vol avaluar-se de la 10-16, de la 10-17 i la 10-18, però la 10-19 no es vol avaluar. Això ho deixaré i ara ens sortiran per poder introduir l'avaluació aquestes 3 unitats de competència. Vaig aquí a les recomanacions, a les avaluacions. I ara, com veieu, em surten les 3 unitats de competència que aquesta persona s'ha avaluat. I aquí puc introduir, se demostra. Ens imaginem que ha demostrat aquestes 2 unitats de competència, però l'última no. I deixarem. A més, en el perfil d'AT es pot extreure el certificat de qualificacions, el certificat de qualificacions massiu, és a dir, que surten tots els certificats junts. A l'emissió massiva d'inscripcions no la feu servir perquè no es fan les inscripcions a través de la ISA. L'acte d'avaluació final, que quan es dona aquí, s'obren 3 finestres emergents en el qual surten els resultats de l'avaluació, l'acte d'avaluació final i un document on es relaciona les unitats de competència de l'INQUAL i de l'agència, del catàleg de les qualificacions.
I, per últim, teniu aquí el manteniment de les comissions avaladores on s'ha d'introduir, s'ha d'assignar tots els usuaris que formen aquella comissió avaladora, totes les persones que estan en aquella comissió avaladora, en aquella subcomissió de l'àmbit. Per tant, introduint el seu DNI o NIE, el perfil en el qual actua, per exemple, com a membre de la comissió avaladora i com a vocal de la comissió avaladora. Aquí hi ha la possibilitat d'assessor, se selecciona l'assessor quan no està habilitat per avaluar, que no serà el cas perquè hem habilitat a totes les persones que estaven habilitades com a assessores també com a avaluadores. Sempre heu d'escollir membre de la comissió avaladora i després la funció vocal de la comissió avaladora. A més, aquí teniu a manteniment de reunions, teniu l'apartat per poder generar diferents reunions, per fer les actes de diferents reunions, l'acte de constitució i l'acte per elaborar l'acte d'avaluació final. D'acord, doncs ara continuo amb la presentació. Aquí. Doncs ara vaig passant aquestes diapositives perquè anem a parlar sobre l'espai de comunicació de les comissions avaladores i dono pas a la Sílvia perquè us expliqui aquest apartat. Gràcies, Esther. Bé, pel que fa a l'espai de comunicació on es faran bàsicament totes les comunicacions entre els membres de les comissions i els equips responsables aquí a l'agència, doncs estem parlant del campus tipus Moodle. Aleshores, pels que heu participat en altres convocatòries, l'espai que utilitzarem és molt similar al que s'ha utilitzat anteriorment. És una versió, evidentment, més actualitzada, però que fonamentalment conté el tauler d'anuncis des del qual els equips responsables de cadascuna de les famílies us adreçaran comunicacions des del tauler. Tindreu també un espai en el que formular totes les vostres consultes i els vostres dubtes i el que sí que voldríem fer èmfasi és que prioritzeu sobretot aquest canal per fer arribar els dubtes. Sabeu que si es comparteixen en el fòrum, molts dels dubtes que podeu tenir, molts de vosaltres són comuns i d'aquesta manera, quan us donem resposta, una mica entre tots construïm coneixement i fem una mica d'aprenentatge col·laboratiu. El dubte d'una persona d'avui pot ser el d'una altra demà, ho anem construint i així també nosaltres anirem tenint un banc de consultes, de preguntes comunes en les quals sempre anirem fent referència. Et sembla que entrem al campus, Esther, i mirem l'aspecte que veureu? Estem buscant l'enllaç, un moment, sisplau. Sí? No? Ah, vale. Sí, doncs ja el veiem, gràcies. Aquí estem veient el campus de l'agència, entrarem en l'espai, en un espai tipus al que vosaltres podreu accedir. Aquests espais estaran agrupats per famílies. Per tant, hi haurà un equip de persones de l'agència que coordinaran cadascun dels espais. Com us dic, hi haurà, em sembla que són 4, oi? Hem parlat de 4, fins a 4 espais que tindrem i s'agruparan per famílies professionals. Ells us adreçaran les comunicacions des del tauler d'anuncis, quan hagin de convocar una reunió també ho faran per aquí i aleshores per part vostra podeu formular dubtes i consultes des del fòrum.
Si anem baixant una mica, crec que podem veure una mica els continguts que podeu consultar. Hi ha una sèrie de documents d'organització, la resolució que aprova el servei, quins són els mecanismes per presentar al·legacions durant tot el procés, totes les al·legacions que estan pautades a la resolució. Teniu també videotutorials molt gràfics sobre el funcionament de la GCA. Aquests continguts s'aniran ampliant. I aleshores, per cadascuna de les fases del procés, tant per la fase d'assessorament com per la fase d'avaluació, doncs disposareu d'enllaços dels documents actualitzats que són propis de cadascuna de les fases. Tindreu els enllaços també en el Drive, que serà el repositori documental de totes les actuacions del procés. És a dir, mirarem que bàsicament en aquest espai pugueu tenir accés a tot el que necessiteu per poder portar a terme la vostra tasca. Aleshores, els hi comentes tu? Sí. Molt bé. Perfecte. Doncs penso que tinc activada la càmera, però no em veig. Sí? Sí, perfecte. Doncs ara, de manera molt breu, us anem a explicar l'espai de gestió documental de les comissions, que és el OneDrive. A veure, aquí a l'agència FPCAT tindrem un espai compartit amb totes les persones de les comissions avaluadores on penjarem els instruments de procediment ja emplenats, els Excels de la comissió avaluadora i l'Excel de la persona usuària, i a més també tindreu un espai per tal que la comissió avaluadora pugui anar guardant tota la documentació justificativa i tota la documentació que es vagi generant és el dossier de competències de la persona usuària. És molt important que sigueu molt curosos en la manera de guardar tota la documentació per tal que aquesta documentació sigui fàcil de trobar, estigui ben ordenada i faciliti que tant les persones presidenta i secretària que han de revisar la documentació com l'agència puguin trobar aquesta documentació de manera fàcil. Ara parlaríem de les indemnitzacions. Com ja sabeu, a la presidència, les indemnitzacions es paguen directament des de l'agència i l'import que cobra la persona que exerceix el càrrec de presidència és que per una comissió avaluadora de màxim 500 persones usuàries de tota la família professional, us en recordeu que teníem la família professional amb els diferents àmbits que composaven aquesta família professional, doncs el total de persones que pot formar aquesta comissió avaluadora és de 500 persones usuàries i la persona presidenta cobra un import fixe de 800 euros ja per ser presidenta i un import variable de 16 euros per persona usuària admesa al procediment. La persona que és admesa al servei d'acreditació de competències professionals. En el cas de la persona secretària, cobra un import fixe també, el màxim 500 persones usuàries, un import fixe de 600 euros i un import variable de 15 euros per persona usuària admesa al servei d'acreditació. I les persones vocals, és a dir, la persona assessora i la persona avaluadora, cobren 84 euros per unitat de competència assessorada. La persona assessora 84 euros per unitat de competència assessorada i la persona avaluadora 84 euros per unitat de competència avaluada. En el cas que les persones usuàries no tinguin els requisits d'admissió, és a dir, que quedin excloses, com la persona assessora s'haurà reunit amb aquesta persona usuària i li haurà verificat els requisits d'admissió, aquesta persona assessora cobrarà 10 euros per persona verificada, sense requisits.
Incompatibilitats i topalls. Aquest és un aspecte molt important i que he de tenir en compte a nivell personal, és a dir, cada persona ha de ser responsable de les seves incompatibilitats i els topalls, dels quals, evidentment, si arriba al topall màxim que pot cobrar, doncs, si fa més actuacions, aquestes actuacions no les cobra. Llavors, per això és molt important que cada persona col·laboradora sigui conscient del topall que té. Si fa altres col·laboracions, si no pot ni assessorar ni avaluar tantes persones, que redueixi les seves actuacions en el servei d'acreditació perquè, com ja sabeu, és responsabilitat de la persona treballadora complir amb el règim de compatibilitats i, en concret, no sobrepassar els topalls establerts. En el moment d'acceptar aquestes actuacions, s'han de tenir en compte aquestes incompatibilitats tant de les persones docents com les persones no docents. Les persones docents no han de sol·licitar la compatibilitat, en canvi, les persones treballadores de la Generalitat que estiguin col·laborant amb nosaltres han de sol·licitar la compatibilitat. I aquí teniu els topalls, que són un 30% als funcionaris del grup A, un 35% als funcionaris del grup B. No es pot superar la retribució que correspon a l'activitat principal d'acord amb aquests percentatges següents. D'acord. I aquí acabaríem la presentació. No obstant, abans m'agradaria veure la pàgina web, que hem dit que entraríem a la pàgina web per veure el cercador i fer una mica de recorregut per la pàgina web. Aquí. Doncs aquí a la pàgina web de l'agència podem entrar a l'apartat d'acreditació de competències professionals. Vaja, ara. I aquí, en aquest apartat, tenim la informació separada en dos blocs. Per una banda, en el bloc de Em vull acreditar, dirigit a les persones usuàries, i el bloc de Soc col·laborador al servei d'acreditació. Si anem al bloc d'Em vull acreditar, hi ha informació a sota general sobre què és el servei d'acreditació, amb una sèrie d'aspectes on s'expliquen els aspectes essencials d'aquest servei d'acreditació. A més, hi ha un apartat de la inscripció. Ara sembla que no funciona bé la pàgina. A veure. En aquest apartat d'inscripció és on està el cercador d'àmbits, és a dir, s'ha seqüenciat les actuacions que ha de fer la persona per inscriure, primer buscar l'àmbit, després, ara no recordo bé, em sembla que era primer buscar l'àmbit, no? Després, el teniu obert vosaltres? No es pot entrar, no? Sí, l'àmbit, buscar l'àmbit, i la qualificació, i després ja podien entrar al formulari per emplenar la sol·licitud d'inscripció. A més, hi ha un manual per poder fer aquesta inscripció i hi ha un videotutorial on s'explica com es fa la inscripció. Després tenim un apartat de dubtes i preguntes freqüents, amb els dubtes i preguntes que normalment ens fan les persones i aquí les hem traslladat. Després, la informació dels punts d'informació i orientació, on hi ha un cercador per tal que la persona pugui trobar el punt d'informació i orientació més proper, per exemple, al municipi o a la província o la localitat que pugui posar aquí en aquest cercador. A més, està penjada també la guia per a les persones usuàries del servei d'acreditació i després hi ha un apartat d'enllaços d'interès en la normativa i un enllaç al Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència. I l'apartat de Soc col·laborador del servei d'acreditació, en el qual hi ha un bloc per la comissió avaladora i un bloc per als punts d'informació i orientació. A més, també hem publicat el manual del Servei d'Acreditació de Competències Professionals, on hi ha informació molt bàsica de com és aquest servei.
a l'apartat de la comissió avaladora podeu trobar... Bueno, sembla que va una mica... La pàgina web avui no funciona molt bé, però podeu trobar... Mira, ja està aquí. L'enllaç al campus FPCAT quan estigui disponible, els diferents formularis que ja heu emplenat i, a més, hi ha les funcions i indemnitzacions de les persones assessores i membres de les comissions avaladores, l'habilitació per formar part d'una comissió avaladora, hi ha els criteris de selecció dels membres de les comissions avaladores i les preguntes freqüents de presidents i secretaris, i després hem posat un apartat de recursos per a les comissions avaladores on anirem posant l'enllaç a YouTube amb els vídeos de les diferents presentacions que anem fent. Ara mateix està publicat el vídeo de la presentació que es va fer per a les persones presidentes i secretàries. No funciona, veig que no funciona gaire bé. El vídeo per a les persones presidentes i secretàries, i penjarem també aquest vídeo de la jornada d'avui. I, bueno, doncs, per la nostra part, acabaríem la sessió. Tenim molt poc temps per fer preguntes. Vale. Només hi ha una pregunta? Sí, recordeu que podeu fer preguntes a l'enllaç que teniu a sota la descripció del vídeo de YouTube. Aquest enllaç porta un formulari on podeu fer totes les preguntes que considereu i nosaltres les respondrem posteriorment a través de la nostra pàgina web. D'acord? Hem vist que hi ha una pregunta que diu que si l'assessorament és telemàtic, com s'envia la documentació? La persona usuària i la persona assessora. Fins que no tinguem l'aplicació nova, que serà l'any vinent, tot això s'hauran de fer per als canals que tenim, que és a través del correu electrònic. És a dir, que us haureu de posar en contacte amb la persona assessora a través del correu electrònic de la persona assessora i de la persona avaluadora. Recomanem que utilitzeu correus corporatius, en el cas de docents, per exemple, el correu Xtec, d'acord? I aquest intercanvi d'informació s'haurà de fer d'aquesta manera. Si la persona ha de signar alguna cosa, com per exemple són els registres de les sessions, doncs aquest document l'haurà de signar la persona assessora, s'haurà d'enviar per correu electrònic a la persona usuària perquè la signi. Si té signatura digital, cap problema, i si no, ens l'haurà d'enviar amb signatura manuscrita, l'haurà d'escanejar i enviar. De moment no tenim un altre sistema, és un sistema molt prehistòric, però fins que no tinguem l'aplicació desenvolupada, doncs és el que tenim. Una cosa que no us hem comentat és que és molt important que totes les persones que col·laboreu en el servei d'acreditació tingueu signatura digital per poder signar tots els documents. Si no teniu, per exemple, certificat DNI electrònic, hi ha fórmules per fer aquesta signatura digital de manera fàcil, com és l'IDCAT mòbil. Ja us donarem indicacions de com fer-ho, però és molt, molt important que seguiu aquestes indicacions i que cap persona col·laboradora signi cap document de manera manuscrita, sempre a través de signatura digital. He aprofitat aquesta pregunta per poder donar aquesta explicació, que m'havia oblidat de fer-la. I com no tenim més preguntes, doncs ja tancaríem la sessió. Insisteixo, en cas que tingueu consultes, ens les podeu fer a través d'aquest formulari i donarem resposta posteriorment a través de la nostra pàgina web. Moltíssimes gràcies per assistir a aquesta sessió i seguim en contacte. Gràcies.